Ja sabem que Llull no volia convèncer per la força els jueus i els musulmans. Com s'ho havia de fer, doncs? Ell inventa un mètode, un sistema, que és el que coneixem com Ars Magna, i que es fonamenta en una intuïció que ell diu una intuïció divina, i aquesta intuïció ens explica que jueus, cristians i musulmans, les tres comunitats del llibre, és a dir, les tres religions de tradició abrahàmica, quan preguen, quan s'adrecen al seu Déu, ho fan sempre de la mateixa manera, o d'una manera similar. És a dir, fan servir els noms de Déu. La bondat, la grandesa, l'adoració o l'eternitat, la glòria. Això que els filòsofs grecs, Plató per exemple, anomenaven idees, una mena d'arquètips. És a dir, si existeixen coses bones és perquè hi ha la bondat, si existeixen coses grans és perquè hi ha la grandesa. D'això Llull en va anomenar dignitats de Déu. I ell creia que es podia aconseguir formar una gramàtica universal. És a dir, que els principis d'aquesta gramàtica, aquests principis universals i racionals, fossin justament els noms de Déu. La bondat, la grandesa, com a principis també de comunicació entre un home i un altre home, entre un jueu i un cristià, entre un cristià i un musulmà. Perquè, de fet, els tres feien servir el mateix llenguatge, no la mateixa llengua, el mateix llenguatge, els noms de Déu. Això ho havien fet servir abans de Llull els cavalistes jueus, és a dir, els místics, una mena de místics del judaïsme, els sufís, els místics de l'islam, o una mena de místics de l'islam, i els contemplatius cristians. Per tant, el sistema de Llull disposa una sèrie de figures geomètriques, al centre de la qual, al centre de la primera d'aquestes figures, que és la figura de Déu, la figura A, hi ha la lletra A. La lletra A representa a Déu. Déu és l'ésser. I al voltant d'aquesta figura hi ha tots els noms de Déu. La bondat, la grandesa, l'eternitat. I cada un d'aquests noms estava substituït per una lletra. És a dir, per una notació algebraica. Per tant, combinant una lletra amb una altra, la bondat és gran de la mateixa manera que la grandesa és bona, ell creia que així es podia formar un llenguatge universal a través d'aquesta combinatòria dels noms de Déu, i que aquesta combinatòria després havia de ser aplicada a les altres ciències, a la física, a l'astronomia, a la medicina. També la trobem en les seves obres literàries, en les seves obres, podríem dir, les seves novel·les, les seves obres de ficció, que de tota manera volen transmetre també aquesta mateixa doctrina. Ens trobem aquí ara en un espai anomenat Variacions sobre l'Ars Magna, que intenta mostrar així doncs l'aplicació d'aquesta gramàtica universal, d'aquesta ars combinatòria a les diverses disciplines. Ens va semblar molt interessant proposar la lectura que fan alguns d'aquests artistes del segle XX. Per exemple, tenim allà un vídeo i un quadre també, una pintura important de Salvador Dalí, que ell es creu deixeble de Ramon Llull, però es creu deixeble de Ramon Llull a través d'alguns deixebles al mateix temps de Ramon Llull. Per exemple, Juan de Herrera. Juan de Herrera va ser un dels dos constructors de l'Escorial, un dels dos arquitectes. Ell era matemàtic, arquitecte, i va influir d'alguna manera també a Felip II perquè comprés llibres per la biblioteca de l'Escorial, és a dir, Felip II era un gran lulista també, no? I hi ha qui diu que l'arquitectura de l'Escorial està feta segons la geometria luliana. Llull va escriure, entre altres moltes coses, també llibres de geometria, com per exemple el llibre sobre la quadratura i la triangulació del cercle. Aquests seguidors de Ramon Llull, com Juan de Herrera, però també Salvador Dalí, són el que podríem anomenar aquests deixebles de Llull al llarg dels segles, i són els que ens donen el to d'un lullisme que no sempre ha estat explícit, però que també implícitament ens explica la riquesa del llenguatge de Ramon Llull. Tot seguit passarem a veure altres exemples de la literatura, de la música, en els quals veiem l'aplicació d'aquesta ars combinatòria, és a dir, d'aquest llenguatge que s'inventa Ramon Llull, la combinació de tots els elements de la realitat i que poden ser aplicats a diversos discursos.